és el nostre segon dia Meknès, avui ja fem el check-out de l'hotel, però bueno, deixarem les maletes aquí perquè abans de tornar a Fes ens apeteix molt a veure Moulay Idris, que és la ciutat santa de Marroc, no en sé gaire d'en Vella, però bueno, ahir ho vaig descobrir i mira, pues, anirem. I després també anirem a les ruïnes de Volubilis, els marroquins li diuen Walili, però bueno, anirem a un xavalet segurament, molt majo, que vam conèixer ahir, així que bueno. Estem fent l'esmorzar, un esmorzar una mica més complet que el que ens fan a l'hostal, però jo realment no tinc ganes de menjar absolutament res. Jo me fotria un litre de cafè i ja està. Però bueno, així estem, vale? Així que ja anem ja us anem parlant durant tot el dia, així, fins ara. Estem al taxi, dirigint a Moulay Idris, vale? Estic amb el Ali, però bueno, aquest vídeo. Un xaval que vaig conèixer ahir per internet, i és molt majo, i molt, bueno, ja sabeu, vale? Anem a Volubilis. In Spain we say Volubilis, not Walili. Here you say Walili. Okay? It's gonna be interesting. Huh? Yes? Okay, very good. So, així que anem parlant, vale? Fins ara. A Moulay Idris, la ciutat santa de Marroc. No me lo li, que és molt guapo, la veritat. Vaig conèixer el Grindr. La veritat que és també molt guapa, però no m'agrada tant. No sé per què. I bueno, per això anem a Volubilis, a veure si us puc ensenyar una mica de Moulay Idris, vale? I fins ara! Anem a Moulay Idris, a veure... així, millor, vale? És una ciutat una mica més... més, bueno, més normal, més petiteta, vale? I bueno, el xaval està una mica tallat, s'ha de dir. Però bé, no que hi ha, vale? Anem a Moulay Idris, que és la ciutat santa de Marroc, i bueno, després us explicaré el percance amb el taxi, vale? Però aquí estem, a Moulay Idris, molt xulo. I bueno, estem anant aquí, no sé on estem anant, realment. L'Ali, molt guapo. Jo vinc moltes vegades, ma mare s'enfada, si ho dic massa vegades. S'enfada. Estem anant a la terrassa, no sé on estem anant, que ens està acompanyant. I bueno, doncs ara veurem... què hi ha per aquí, a saber que hi ha vistes de la mesquita o alguna cosa així. Vale? A un minaret que és molt... és brillant, sí, en aquesta nit. És escriu el Corán. Ja, està escrit en Corán, vale? I així és rodó, vale? És la... és l'únic minaret de tot Marroc que... Sí, vamos a verlo. Muy bien. Parece la torre de Pisa. Va a ser un burrito, vale? Bueno, ¿están caminando? Un mon. Ahí está, a ver. Ali. Hello. I res, pues això, eh? Mira, això és com Chef Chauen, veus? Desiré, així blau i això. Tu like Chef Chauen, no? Tu like Chef Chauen? I bueno, aquí estem, pels carrers de Moulay Idris. Què ha dit? Ah, bueno, per la pedra la fenda i la roca la transporten. Com estem pujant aquí com a... com a vamos. Però a saco. Jo tinc els pantalons a netejar i pues... com a que això. Que vayan els pantalons llocs, saps el que vull dir? Fem una calor que te caguis. I bueno, estem pujant tot el rato. Però el més cansat és de l'Ali. The most tired one is Ali. Bona vista que ens ha donat aquest senyor. What's your name? A family Moulay Idris One. Ajà, de la família de Moulay Idris One. Allà, no? La família de Moulay Idris One és com, de l'Arabic. Ajà. 785. Ajà. Yes. El 185. No? The purple barber to give reception at 789. Ah, very good. Moulay Idris is there. He's sleeping. Yes. Ok. 793. Very good. No tinc la meitat, però bueno. Ok. Thank you. Moulay Rashid, after... Fins aquí la visita a Moulay Idris, vale? Una ciutat que, bueno, és xula, no? Sí, és molt xula. Bueno, és xula. Està guai. Anem amb el xaval, que està una mica tallat. Hem vist pistes panoràmiques. Hem vist pistes panoràmiques. Què més has vist? Parets blaves. Parets blaves. Ja que no va poder anar... ja que no va poder anar a Chachauen, doncs parets blaves. I aquí m'he d'alint. No... no està gaire pel cas de la càmera, em sembla que no. No, va ser molt fàcil. No. Així que res, aquí estem. Arriba a Walili, que nosaltres li diem Volubilis, però bueno, li diuen Walili.
I don't know why some people say Walili, other people say Walulili, or Walulis. Y bueno, ahora ahí están las ruinas romanas, como puedo comprobar, y bueno, voy a visitar aquí, ¿vale? Así que fins ara. La vista que tenim de Walili, ¿vale? Pues tenim aquí les pedres, y bueno, está tot en francès i en àrabi, així que no entendrem res, però bueno, com que anàvem a la línia, pues nos explicarà quatre cosetes, ¿vale? Esta ciutat està construïda... What time is this city, you know? Al 285 després de Crist, ¿vale? Ay. Ancient, really ancient. I ja està. Ja hem perdut a la Desi. I res. Això. Desi! Why? Sí, no, què? Mira-te'l. Look there. Desi! Eh, què fas? Let's go there. Bueno, aquí ja estem arribant una mica a lo que és el que seria els déus, ¿vale? I bueno, però ple de pedres i no s'entén gaire bé lo que és. Allà tenim la Desi que s'ha perdut. Com és que t'has perdut? Ah, vale, mos has deixat soles a la posta, no? Vale, vale. Moltes gràcies, Desi, però em sembla que... malament. Bueno, malament no, molt bé, però... a veure si desapareixes una mica més. Oh! És broma. Vaig una mica el que és més representatiu de Volubilis, que és el mosaic que hi ha al terra. Pues això tenia que estar fet davant de la Quica, ¿vale? Estem passant per les pedres. I bueno... ai! Ai! I'm so old, you know? Ai, que mal! I bueno, aquí estan els mosaics, ¿vale? Molt xulos i molt guais. I bueno, pues t'has imaginat, pues, tota aquesta ciutat... aquesta ciutat, pues, a l'època dels romans. Està molt xulo el paisatge i està molt xulo tot. I això són els mosaics, ¿vale? Aquí estan ades. Mosaic del terra, unes columnes... i bueno, el que sempre dic, no? Si vens amb un guia, pues t'entens de les coses. Si no, pues són un conjunt de pedres amuntegades, te recorden algo, però bueno, és com un conjunt de pedres. Han sortit per el mateix camí per on hem entrat, suposo. I això. Sí, bueno, aquí estem a Volubilis. Una lluita molt interessant. Ens sobrarà una mica de temps, des que sí, ja sé, interessant venir cap aquí. Sí, bueno, anem a descobrir una mica més cap allà. El Partenon, de Marroc. Ara, el que seria l'Acròpolis, no? L'Acròpolis és... sorry? Ok, ok. Desi, hòstia. Puja per les pedres, normal que ens avisin l'atenció. I bueno, estem aquí a l'Acròpolis, que l'Acròpolis és allà on estan els déus, no? Where the gods were, is l'Acròpolis, I think. Okay. I bueno. Eh? No, el Partenon no. El Partenon em sembla que només està a Grècia. Em sembla, no ho sé. Mon pare ho sabrà més. I bueno, pues... aquí estem, vale? La Desi que estigui per damunt de les ruïnes, pels patrimonis de la humanitat, pues destrossar-los, pues no, no pot ser, és dir, es poden destrossar els patrimonis de la humanitat. Això solament ho fa Isis, i ens haurien de tallar el coll a tots. Aquí per fi trobem algo en anglès, vale? El Capitolio, dedicat a Minerva, a Júpiter i a Jun. No, a Jun no. Qui és Juno? Sultan, no? It's a god. It's a Roman god. I bueno, per aquí està el Capitoli. Molt xulíssim. I tot és superxulíssim. Vale? No sé què és allò d'allà. El Capitoli mola molt, la veritat. Si no m'ho grava el xaval, pensaré que no vol... No vol. Però molt, molt xulo el puesto, la veritat.
Sabia que no havia estat mai en les ruïnes romanes. Ah, bueno, sí, a Roma, però a part d'això... El Capitoli, ja heu vist el fòrum, aquí està el fòrum, vale? El fòrum, pues, ja veieu. Aquí està el fòrum. No sé què hi haurà allà, on està la Desi, que estan... Hi ha un mosaic. Vinga, ponen ràpid, va, que així l'ensenyo ràpid. Ai. És que ja més, els cames, tio, amb totes les escales i això em fa una mica de mal, la veritat, els ginois. Però bueno. Estan xulos? Sí, està guai. Ah, està molt xulo. Ai, no, és que no poden pujar les pedres. No he de pujar i no. I bueno, per aquí està el mosaic del cavall, del burro. Allà dels peixos, em sembla, no? Dels peixos. Això és la casa de l'acròbar. L'Arc de Triunfo de Volubilis. Està molt xulo, la veritat. Totes les ciutats romanes han de tenir un Arc de Triunfo perquè passés el César quan el venia a visitar. I bueno, pues... Allí està, tenen inscripcions a dalt. No sé què diu. I bueno, per l'Arc de Triunfo... Bueno, no m'he explorat el mateix, però bueno, aquí estem. Molt content. Ah, mira, ja està el retrat del César. Veus? Que guapo que eres. A Desi, saluda a Desi! Està a la porta principal de la... d'això, espera, si no l'enfoque. De la ciutat, vale? Ahí està la porta principal. I bueno, tot el que vindes en la ciutat és això. Val? Ahí tenim l'Arco de Triunfo. El... Bueno, allò i allò. I don't remember the name now. Aquí estem, vale? Fins aquí la visita de... Bueno, no sé fins aquí, però... De moment estem aquí, a Volubilis. De conya. Visita a Volubilis, o Walili, com li vulgueu dir, vale? Una visita molt interessant, molt xula, molt... molt cultural i res. Moltes gràcies, thank you so much, Ali. Tu com cuidàs? Well, that's it. Així que, bueno, tornem a Meknes, anem a dinar alguna coseta, tornem a Fes després un altre cop, i ja, pues, mirarem d'anar al hammam aquesta tarda, si mos porten al hammam que no sigui gaire turístic i res. Així que, bueno, fins aquí la visita, vale? Aquí estem els tres. Goodbye. I bueno, pues aquí estem, vale? Que han sortit de Volubilis i no hi havia taxis i bueno, pues anem caminant aquí per la carretera del Marroc. I bueno, per això, vale? Ens anem 2 quilòmetres així, però bueno, no passa res. I això, vale? Pues aquí estem. I aquí estan ells. I bueno. Un altre cop, perquè l'havia llegat pel l'avió de mà, però bueno, m'han trobat aquest cacau que hi ha aquí muntat, que és l'Eca Somà, que ara estic per el francès molt bé també. Suposo que per allà estarà la núvia o no sé què, vale? Però aquí estem, al casament. I aquí un festival que ha muntat que te caguis. Aquí, a la mochila, que encara no he anat a l'hostal ni res, però bueno, ja que si trobem algo, pues bueno. Bueno, pues... Hi ha una mica de tot, ¿vale? Tabac, els burros... Vinga, per l'hostal, no? No sé què hi ha per aquí. Hi ha festival, a veure si trobem on està la festa aquesta nit i anem a comprar-la. Ara la gent supercontenta i els pobres que estan supercontents. Estan supercontents perquè és el cumpleaños de Mulay Idris, el fundador de la ciutat, ¿vale? Jo també estic supercontent. Ojo, el cotxe, que aquí hi ha un cachón de vegades. No sé qué están viendo la vez, joder. A la pedazo festa.
festa del cumpleaños del Mulay Gris, vale, ha estat molt xulo, molt guai. Pensaven que era un cas... Pensaven que era un casament, però no, al final és el cumpleaños del Mulay Gris. Vols felicitar-lo pel seu 600 aniversari? Felicitats. Vale, molt bé, jo també el felicito. I de portar molts anys mort, també? Sí. Però bueno. Però tu no diries que quan te mors després tornes a viure o alguna cosa així? Pues segurament estarà viu per un altre puesto. Pues això, vale? Que jo també estic molt content que sigui el cumpleaños del Mulay Gris, perquè bueno, apunta a aquesta ciutat i aquesta ciutat mola que te cagues. Així que bueno, anem veient, vale? Fins ara. The good with the father and the mother, it always has luck. Okay. I bueno, està aquí la Desi comprant els regalets per a sa família. El senyor mos ha portat uns tés superxulos, els ha ficat amb un collar. Okay, ja, li volia comprar aquest collar, però... This is not China, no India, silver Morocco. No change color. Something like this in other shop, they will tell you 1100, 1200 dirham, believe me. And this is something... 1200? 1200 dirham in other place, not 12. Here. In other place, not in my shop. Okay, okay. We are afraid we have picture. Bueno, pues anaré a comprar, però clar, que també li diu que són 20 euros per un collar i no em sembla que la... Mira, Patricia, que te compra la baratija. Hay un hippie. Qué bueno, aquí está, la botiga del señor. Change the color, and this is machine made, no quality, this is quality. You understand? Yeah, I understand. It's not the same. This, big quality. This quality. This one's also quality. How can you know if it's quality is or if it's not quality? The material, you can tell, look. Uh-huh. Material not the same. Mm-hmm. Look, not the same. The sound is the same? No. We can know the sound? This is aluminium or iron uh-huh. or this zinc, it's nothing. Uh-huh. See, this is heavy in quality. Yeah. This is nothing. Look yeah. the work here and look yeah. the work here. This is machine, this is handmade. Uh-huh. This is value things. Uh-huh. Very good. How's your name? My name is Dries. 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 Nice to meet you. Dries. Nice to meet you. You are very good people. Yeah. I respect you. Pleasure. You buy things from us. You help us. Thanks for your okay. pleasure, brother. Thank you, my friend. Francis, everyone happy. Okay, perfect. Yes. Everyone happy. Everyone happy. Yes. Voy a abrir la cara la de así. Voy a abrir. Vale, porque hace la negociación de esa vida. Si quieres, te picará la vallama que está aquí, que está celebrando el cumpleaños del Mulay Gris y re, ¿vale? Ahora enseñame lo que comprar. Pero, bueno, una negociación que te cagues. Así que pintara. Tiene mala de Giré, como está contando el dirham que le queden después de hacer las compras. A ver, Edes, enséñanos lo que has comprado, va. Ah, vale, va. Que has hecho aquí una negociación que te cagues. Bueno, porque me has ayudado, Albert, ¿eh? Bueno. Porque si no, aquí no hay quien regate. Hem arribat a lo que habíamos de arriba, al terç, ¿vale? Han comenzado a ver si ho puedo traure rápido, que si no... Venga, va. Muy bien, Desi. Un regalo que te cagues, ¿vale? Ay, mira quiénes joyes. Tenim el super collar, ¿vale? En un principi és de plata bona, ¿vale? Super xulo, super ben decorat. Ja ho direm en un futur, si és de plata. ¿Vale? I el preu era 12.000, ha dit? Vale, hem començat amb 120 euros solament pel collar, ¿vale? Després les arregades estan aquí. Aquí les teniu, també diuen que estan fetes a mà i que les pedres són... A veure si es pot enfocar bé. Que les pedres són precioses, ¿vale? Preu inicial de tot això, 145 euros. Preu final, 40 euros. ¡Ole! ¿Cómo era aquel programa? ¿Cómo era aquel programa de...? ¿Qué programa que está en las subastas y todo? ¡El precio justo! ¡Adjudicado! ¡El precio justo! Tachan, aquí tenéis, ¿vale? Súper regals para la su familia. Y a los de Rajba, ¿vale? De Fez. Welcome to Fez and Morocco. Okay, thank you so much. You're welcome. Next time. Next time we will come Inshallah. Back here, okay? You come to my house. Okay, thank you so much. Welcome, you are so friendly, ¿vale? Hotel de Rajba, 5 stars in Tipapa. Tipapa, okay? No right answer. The promise, no right. The review for the hostel. Okay. A promise? Promise. Bye-bye. Come.
Goodbye. Hello, taxis. Thank you so much. I bueno, la Desi se'n va a l'aeroport, anem a l'estació de trens, vale? Així que, bueno, anem a l'estació de trens per agafar un bus, per anar a l'aeroport i després ja se'n va a Barcelona. I'm staying here. So, thank you so much, taxis. You are so friendly, ok? I bueno, la Desi, pobreta, s'ha de marxar. Així que fins ara. He comprovat, anem a estar a l'aeroport de Fes, perquè la Desi ha de marxar. Bueno, Desi, què t'ha semblat el viatge? Molt guai. T'ha agradat? Molt bé, m'alegro molt, vol tornar, però bueno, hi ha moltes ciutats per visitar, encara, per tornar a Fes. Encara que Fes, una passada, és una ciutat de 5 estrelles, vale? Molt recomanable. Jo me marxo a Meknès un altre cop, i bueno, això no explico per què, però marxo a Meknès, vale? Així que res, nos despedim de la Desi, moltes gràcies Desi, un besito. Que va. I res, vale? Fins ara. No. Adéu, no? Que és el teu últim vídeo. Vale, adéu. Vale, fins ara.